Yuyu, Yuyu, ¿estás ahí? ¿Estás ahí? I llavors m'acompanyarà avui en una mena de karaoke punk i aquesta cançó es diu Oficinista Straight Edge. I és la que dona el títol al disquillo. Només hardcore i escrivint, però vaig tornar a Marra i em vaig torçar el turmell. I ara arribo a l'oficina, ranquejant com puto bé, i em diuen no hi passa, culpal i el maquell. I és tu, sempre sinistre, trairé. I és tu, sempre sinistre, trairé. Bueno, fem una mica de trampa, no, partits en directe, jo ara a playoff que n'estic veient uns quants, hòstia, me n'adono que, com tu dius, és un estil de vida realment exigent i que jo flipo que molta gent s'hi dediqui realment. Gent que no fa podcast, no? Sinó que simplement per la mateixa afició que tenen del bàsquet es xupen els partits en directe a les 3 del matí, una cosa així. Nosaltres realment li fotem moltes hores a l'elaboració del continguts i tal, i sí que porta molt d'esforç i molt de treball, però pel que fa al seguiment estricte dels partits i tal, no els veiem en directe, i et contesto en nom dels dos perquè sé que el Marc tampoc no s'aixeca a les 3 del matí. L'important és que els veiem, això sí, els veiem, però quan toca, quan pots, t'adaptes, no? I ja està. Oh, you know what, they were trying to delay to see if Steve Nash wanted to hit that green light special. There's Durant's mom. A mi el que em sorprèn és que de la resta d'espectacles esportius majoritaris no tinguem tota aquesta informació, perquè el que passa davant de les càmeres, el joc en si és molt entretingut, està molt bé i és el que ens fa enganxar-nos, però és un negoci. Ells no diuen que és esport, ells diuen que és espectacle. Llavors, com a espectacle, succeeixen una sèrie de coses darrere que són de vegades més grans fins i tot que el propi joc. I el problema està en que, els mitjans majoritaris, suposo que això no els hi proporciona clics o publicitat o el que sigui, normalment no s'amaga però no es parla, i jo què sé, des de sempre hem tingut no una vocació, però no, és a dir, ens resulta interessant tant una cosa com l'altra. Llavors, si sumes les dues coses, que és interessant, a nosaltres ens resulta interessant i la gent no en parla, doncs per nosaltres és molt més fàcil. Sí, vola molt això de la societat de l'espectacle del Guy Debord, no? Que és com la meva frase de merda és que hi ha moltes NBAs dintre de la NBA, no? I en el cas d'aquesta lliga que genera tantíssim contingut és algo claríssim, no? I com diu el Marc, al final és fascinant seguir-ho a nivell esportiu, però tot el que és extraesportiu de la pròpia lliga et dona peu a reflexionar sobre molts factors socioculturals, no? De la societat americana, inclús que va més enllà, sí, perquè cada cop és una lliga més universal, diguem-li, és més fàcil d'extrapolar coses amb la nostra vivència habitual. Una edició amb Bolívia, tot i que no es puc ni sentir, m'han sortit prou baratets, no podem consumir tanta cultura. Sí, però és veritat que amb la internacionalització del joc, doncs aquests jugadors que venen d'altres cultures que no són la dels Estats Units fan que el joc es globalitzi, no? I aquestes perspectives, inclús dintre de la mateixa vessant purament esportiva, que entenen el joc d'una manera diferent a com és als Estats Units, no? I fa que al final la lliga acabi sent algo més ric. Això no passa a molts altres esports, de fet. No. Sí.
Clar. Bueno, llavors teniu allà com un sentiment contradictori, que és el que ha dit el Yuyu, no? Que sabeu que la NBA, com molts altres productes, estan podrits, però que gustito da, no? És com la droga, no? Cuando picas, que cuando está buena, no? Clar, jo veig com que hi ha molt poques coses a la vida que puguis disfrutar d'una manera absolutament unidimensional, no? O sigui, sense un contrapès, no? I al final tot acaba tenint el yin i el yang i acabes disfrutant amb una mena d'equilibri que a mesura que et vas fent gran costa més trobar aquest equilibri, quasi totes les coses t'acaben provocant un profund Èxtasi? nàusea, odi, sí. I al final doncs, la NBA sí que ho podem disfrutar amb aquest equilibri precari que moltes vegades sembla que es descompensi cap a un costat i cap a l'altre. Suposo que l'important és ser conscient, no?, d'aquesta situació. Ja està, les contradiccions són les que són, les acceptem, les valorem i decidim posar un límit. Abans, precisament, ara que parles de lo del Yuyu, ell té la cançó, va fer la cançó sobre això, el Jason Kidd i tots, on parla de tots els esportistes professionals, entrenadors, executius, el que sigui, que són gent que haurien d'estar a la presó per violència de gènere, crims sexuals, etc. I no passa res, i jo... O a la presó, almenys, o a la presó mental, sí. Cancel·lats culturalment, no? Clar, jo tinc un problema, és el que jo quan veig nens amb samarreta, nens o nenes amb samarretes de Kobe Bryant, amb el número 24 a més, bueno, jo penso que la seva família no li ha explicat bé el que implica portar aquesta samarreta. Algú ho ha d'explicar, Marc, ho hem d'explicar. I si som nosaltres, ja veus, si ens escolten 50 persones, què més dona? A mi en un món ideal em molaria poder-li dedicar més temps al podcast, la veritat, i poder fer una periodicitat més, o sigui, que no generar encara més contingut que un cop a la setmana, tot i que això és molt perillós, no? Perquè llavors la gent ja et veu més al cul i sap, una mica més ja t'acaba coneixent, perquè al fer contingut que és 1 hora i mitja parlant et despulles molt, no? Al final, i últimament hi penso, Marc, que és molt guai regalar el temps a la gent. Era un debat que estava ara candent, no? Em sembla això, no sé per on Letxes ho veia el Jordi ens ho va dir, el Jordi Garrigós, no? Que d'avui sortim a l'Ara, perfecte, serà el Jordi, que jo no ho havia pensat mai, però clar, són gairebé 5 anys, gairebé ja, que hem fet molts minuts que estan allà i que la gent els gaudeix si vol i si no els gaudeix, però nosaltres moltes vegades no som conscients que hi ha gent que sí que els gaudeix. Jo veritablement no ho soc, és a dir, veus comentaris a Twitter, a iVoox o en sigui, però no hi ha ningú que et diu, hòstia, molt guai. I suposo que precisament això, el no haver-hi aquesta resposta, fa que no ho pensis i tiris i ja està, també, no? Sí, no és el motor principal pel qual nosaltres fem el podcast, ni molt menys, tot i que sempre és supergratificant, no? Quan la gent agraeix l'esforç que tu fas i aquest regal que tu fas amb això que ens referia, no? De que regales el temps no només per l'estona que estem gravant, sinó, com tu deies, per l'elaboració del guió, investigació, quan toca investigar, que moltes vegades no investiguem una puta merda, però bueno. Bueno, però d'altres però sí, es fot molt d'esforç i al final, no sé, jo mira que em vaig fent gran te n'adones que el millor regal que li pots fer a algú és el teu temps, no? I en el vostre cas, a més, ompliu un buit que és el del camí de casa a la feina. No, segurament molta gent us haurà dit, no? Que sí. De camí al metro. Plantar els plats, sí. Casa a feina, no sé què més. Sí. Hi ha gent que ens deia que el format de 2 hores els hi anava bé perquè complia perfectament 3 trajectes, no? De casa a la feina, de feina a casa, i que els hi anava bé, però encantat d'omplir aquest contingut. Gent que suposa per agafar son a la nit també, sí. Que al principi era una mica com fer trampa, però després dius, no, és perfectament legítim. Tu, una vegada crees, ja la gent ja s'ho fa seu, ja no... Perdó, que hi ha fotos i perquè hi ha coses que no. El tema més, en el nostre cas concret, iniciant-nos sobre el món de l'NBA, parlant d'això, clar,
la NBA va haver-hi un moment que es va decidir vendre a Twitter. És a dir, va ser el primer esport que directament va dir això és una oportunitat per nosaltres. Va començar, als 80 van començar a manufacturar les repeticions amb les millors jugades, etc. I Twitter es va convertir en un altaveu per això increïble i la NBA ha crescut moltíssim a nivell corporatiu per a ells gràcies a Twitter, però a nivell, com deia ara el Manel, comunitari, molt més gran. Hi ha això que es coneix com a l'NBA Twitter, que és un submón paral·lel on la gent comenta tot el que succeeix i la gent fa dibuixos, la gent fa podcasts, la gent fa vídeos i llavors es crea tot això com aquesta caldo de cultiu al voltant que tu pots consumir la NBA sense veure un sol partit i en part és culpa de Twitter tot. Com hi veuríem? No sé, jo sempre faig la broma que la meva segona residència és Twitter. És a dir, jo visc a casa i a Twitter directament. I el 90% de la gent que ens ha conegut és per Twitter, segurament. Sí. Jo em reia molt dels meus amics, feia molta gràcia als meus amics de l'institut que el primer que feien a l'aixecar-se era tenien un porro al costat de la cama i li fotien del llit i li fotien una calada i jo el primer que faig a l'aixecar-me és mirar Twitter. Abans de fer pipi. Sí, és així. La NBA és ideal per Twitter i s'han retroalimentat mútuament, no? S'ha establert com una sinergia corporativa, diguem, una mica fosca, però clar, és un esport perfecte per Twitter perquè genera molts highlights, tenen molts partits durant la temporada i genera molt de rendiment estadístic, no? Que això també et possibilita molt d'anàlisi de les estadístiques i tot això i en comparació al futbol americà o al béisbol, la NBA és molt més dinàmica i produeix molt més contingut que és consumit per Twitter, no? La plurada que tots som humans, qui no ha trencat mai un plat? Centrant la història de redenció, doncs vinga tio, demana perdó. Ara últimament ha sigut notícia el pare de Ja Morant, no? Que és un tio que va com jo, amb les ulleres de sol, però a dintre d'un pavelló i te n'adones que aquest tio s'ha fet famós i tal gràcies al Twitter NBA, no? L'hem convertit en una persona famosa, a un tio que té la sort de ser el pare d'un dels millors jugadors de la NBA, però que a més com està vivint la vida d'un, com li diuen els anglesos, un lifer, no? Està, el que dius tu, va amb ulleres de sol dins un pavelló, deu estar, pues això, deu ser les seves festes, jo què sé. I té poco de nariz antes de... És total... ¿no? Pues clar, ara l'hem convertit en una mena d'icona de lo que representa ser la NBA, d'aquesta vida de NBA. Suposo que deu haver-hi gent, als Estats Units sobretot, que diuen, hòstia, jo el que vull ser a la vida és aquest senyor. I tot això es magnifica molt gràcies a les xarxes, però sobretot gràcies a Twitter i potser en un altre nivell, YouTube i ara més amb TikTok, però moltes vegades ho hem dit també nosaltres al podcast. Hagués estat molt guai poder tenir aquestes 50.000 càmeres, 50.000 són moltes, no? Aquestes 20.000 càmeres dins un pavelló per veure tot el que els hi passava als jugadors antics, com era Michael Jordan, Larry Bird o qui fos, amb aquestes situacions. Clar, ara sabem si es tiren un pet, literalment sabem si es caguen. Ja per últim, us ha ajudat Twitter i també ajuda que altres podcasts, programes parlin de vosaltres, no? I va haver un abans i un després quan vau sortir de la sotana, per exemple? Sí. Bueno, hi va haver un abans i un després, no en quant a la dimensió del nostre contingut, sinó que ens va apropar a molta més gent, no? Que ens escolta més gent ara, que també dius, hòstia, pobretes, no? Si és algú molt futbolero i tal, i s'apropa al nostre podcast, que en realitat no parlem gens de futbol, parlem bàsicament de NBA i altres coses que s'afegeixin així a l'amanida, però de futbol i del Barça no. Llavors, no sé, sí, suposo que és una audiència que s'ha apropat a nosaltres per una certa sensibilitat que compartim, no? Una manera desapassionada de viure, o crítica, de viure el negoci del futbol i de la NBA, ells i nosaltres respectivament, no? A més, a nosaltres personalment el que ens ha portat també és conèixer gent que són molt maca. És una de les sorpreses més grans que té el podcast en general, és a dir, el podcast va començar perquè érem les úniques persones que dintre del nostre entorn amb les que parlàvem de NBA
i jo tenia la necessitat de parlar amb algú d'això i està el Manel allà i no hi havia ningú més. Arrel d'anar fent, vas coneixent gent i sí, òbviament, sortir a la sotana ens va fer que molta més gent ens conegués, que nosaltres coneguéssim a molta més gent i ens ha permès tenir una connexió també amb ells, que són gent molt maca i que tenen aquesta voluntat d'altaveu, per dir-li d'una manera, que és molt lloable, no? És a dir, ja no només és sabem que tenim el nostre públic, sabem que tenim les nostres mogudes, anem a parlar d'elles, sinó que hi ha aquestes altres coses al voltant nostres, anem a donar-li sortides també. I que també és un programa que es pot consumir sense que t'interessi una merda una idea. Sí, i a mi algo que em fa sentir molt orgullós i que crec que la penya de la sotana també ho experimentaran és aquest rotllo de ser una mica pioner o de construir, de ser conscient que estàs construint un referent que fins a aquell moment no ha existit, no? O sigui, tampoc no me les vull donar així d'un superinnovador en plan Loquillo i los trogloditas o alguna cosa així, però estàs tractant la NBA d'una manera que no s'acostuma a tractar en els medis ni generalistes ni especialitzats, no? Que són molt més, es centren molt més en l'anàlisi esportiu, no? I en canvi la sotana i nosaltres doncs, ens acostem al mundillo aquest d'una manera diferent, no? I això el que mola és que s'obri la porta perquè gent que et vingui darrere nostra doncs ho faci, aprofiti aquesta via per obrir una altra via encara més, no? És el que em diem sempre de si ho vam dir la setmana passada o l'altra, no? Lo dels Sex Pistols al primer concert als Estats Units, que només van anar 30 persones, però les 30 van fer un grup. Doncs això, si algú fer un podcast és molt fàcil. Vull dir, el cost real dels aparells és de 100 euros. Pues, jo què sé, queda amb les teves amigues i els teus amics, feu un guió i feu contingut per les xarxes i que segur que algú els consumirà. És a dir, i si ningú els consumeix, aquest és el problema, si ningú els consumeix, doncs no passa res. Continua quedant amb les teves amigues i els teus amics i continua fent-lo i millorarà i serà més fàcil i tothom arribarà i si no arriba, doncs no passa res. Clar, jo estic pensant ara, no?, que venim del concert aquest del Yuyu Penombra i que ha sigut super, o sigui, un subidon a nivell d'ego molt gran quan el Yuyu ha dit, no?, que, hòstia, gràcies a escoltar el podcast, tal, no sé què, em van inspirar a escriure aquestes cançons, no sé quanto, i inclús el format del concert que ha fet i tal, també està com inspirat per un grup que li vam recomanar i tal, i això realment és el que dona sentit a elaborar continguts, no?, que després això et possibiliti entrar en contacte amb gent amb la que comparteixes valors i inquietuds, no? Clar, és que a més, clar, heu establert també una connexió pionera, que és un músic, diguéssim, de punk que s'influencia per un podcast de la NBA. Bueno, ja és lo máximo, ¿no? Ya és increïble. Esto sí que és 2022. No sé, és com, en realitat, puc entendre, que si ho penses fredament, si et passes tant de rato parlar de mogudes i veritablement va amb tu, perquè no crec que sigui el nostre cas, però hi ha molta gent que parla d'això, no? Dels podcasts sobretot com el substitut del soroll blanc que feien les televisions quan nosaltres érem petits, no? La Maria Teresa, que deia tothom, o la ràdio típic els típics famosos que estaven, no? És a dir, en el fons nosaltres, si parlem de nosaltres, acompanyem, com tu deies abans, a gent a la seva feina. Llavors, hi ha coses de les... Fa una mica de por pensar que hi ha algunes de les tonteries que diem que es queden dins del cervell allà i fan un poso perquè tu després facis alguna cosa. Perquè comences amb això i després pots dir venga, todos a la calle a quemar contenedores, no? Que seria molt maco també. Bueno, no sé. fer cançons, no? Lo del Yuyu Penombra i tal, que fa cançons amb una sensibilitat superpropera a nostres. No només pel contingut, sinó per la forma de les cançons, com articula el discurs, com ho penja, no? Que ha fet els putos casets aquests reciclats, no sé, és molt enriquidor veure tot aquesta doble velocitat a l'hora de vertebrar comunitat, no?, a través d'un podcast. És igual que siguis calvo i amb perilla de puto nazi, però si pegues a la dona no tornes a entrar a un estadi. Deixa el kit, malparit,
A més, a mi sempre em sorprèn quan algú em diu que la NBA li sembla avorrida, no? Com ha tingut ara ell la gosadia de dir-nos i tal, perquè compares amb altres esports que sí que són molt més, demanen molt més de tu espiritualment, molta més inversió del teu temps i de dir, hòstia, és que serà molt avorrit i tot i així la gent els veu, no? Però tot i així, no sé, a mi em deu agradar molt la NBA perquè inclús els partits de merda durant regular season me'ls xupo amb tota la tranquil·litat del món i al final acaba sent un exercici zen, no? De contemplació de l'essència humana.